Bé, ara a continuació, per qüestions de temps, ens intervindrà la senyora Maria Badia i Cutxet, diputada i candidata pel Partit dels Socialistes Catalans. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, felicitar la tossuderia del Miquel Català, l'enginy del Miquel Català i les propostes, que aquesta ja és la segona, és a dir, ja ha complert una etapa, ara en inicia una altra. Jo crec que vosaltres, la majoria que sou aquí, sabeu que els diputats que estem al Parlament Europeu, els diputats catalans que estem al Parlament Europeu, hem donat impuls, tant com hem pogut, per l'utilització, per l'ús del català a la Cambra Europea i a les institucions. Jo crec que no compliríem amb la veritat si diguéssim que no s'ha aconseguit res, no seria cert. Hem avançat, hem fet petits avenços, però també ens hem encallat, perquè fer funcionar qualsevol cosa a les institucions europees és d'una complexitat molt gran i cal convèncer a moltíssima gent. Llavors ell ho ha dit molt bé, ha dit no n'hi ha prou amb la feina que nosaltres podem fer allà, que us ben asseguro que la fem, defensant el català i defensant els interessos de Catalunya. No n'hi ha prou, perquè nosaltres estem condicionats per tot el que en diem les disposicions que hi ha allà. I per tant, la iniciativa del Miquel, en la idea de que hi ha d'haver tot un suport de la ciutadania, clar, enginyós, en positiu, en la idea de construcció, això és el que a nosaltres ens pot donar força per empènyer més el que estem fent allà. I potser de tots els adjectius que ell ha anomenat, que jo els comparteixo plenament, potser n'hi afegiria un, que seria la idea que hem de crear complicitats allà. Perquè evidentment que som molts els catalans, la llengua catalana és una llengua molt forta, és una llengua que és molt parlada, però a Europa sabeu que són 500 milions de ciutadans i ciutadanes, de llengües que s'assemblen a la catalana n'hi ha d'altres, unes són oficials, les altres no, i el català té algunes coincidències amb llengües minoritàries, però en té unes altres que és una llengua plenament codificada i per tant pot ser una llengua com ho és, jo que sé, el danès o el suec, que són utilitzades com a llengües oficials només pel sol fet de que pertanyen a un estat. I aquesta és l'anomalia que en aquests moments té el règim lingüístic de la Unió Europea des del meu punt de vista. Estem utilitzant un règim lingüístic que data del 58. Del 58 els que érem a la Unió Europea del 58 i els que som ara no té res a veure. És evident que aquí és necessari repensar tota l'estructura, tot aquest règim de l'ús de les llengües al Parlament Europeu i a les altres institucions. Aquest és el treball que jo, que estic a la Comissió de Cultura i d'Ensenyament i hi ha el tema de les llengües, que estic intentant portar a terme des d'allà amb l'ajuda, per descomptat sempre, dels altres diputats catalans. Llavors és important que nosaltres anem creant escola, anem explicant, ens hem d'explicar molt i de vegades un defalleix una mica, per això que si hi ha l'impuls d'uns ciutadans que van empenyent ens ajudarà molt. Però nosaltres hem de recalcar una i altra vegada que si aquest model lingüístic que es basa només en els estats, en una llengua oficial que el govern de cada estat que entra a la Unió Europea decideix quina és la llengua oficial, si en un moment podia funcionar, ara ja no, perquè hi ha una anomalia democràtica, perquè jo crec que hi ha un altre criteri que s'ha de posar sobre la taula i és el criteri de la ciutadania, del nombre de ciutadans que parlen una llengua. Llavors, jo moltes vegades quan parlo d'aquesta qüestió de l'oficialitat o no del català, aquí llancem una campanya que diu català llengua oficial a la Unió Europea, quan parlo d'això jo dic moltes vegades que el que necessitaríem és un repensar tots aquests usos i caldria veure si hem de parlar de llengües oficials o no, hem de parlar de llengües de treball, hem de parlar d'una llengua que és la llengua vehicular, és a dir, hem de repensar tots aquests pobles que formen part d'Europa i totes aquestes llengües i aquestes cultures, com tenen cabuda i com tornem a establir un joc que ens permeti que democràticament hi estiguem tots representats. Per tant, jo l'única cosa que us vull dir és que jo seguiré treballant
en el Parlament Europeu. Si puc, seguiré treballant a la Comissió de Cultura, seguiré tirant endavant tant com pugui els temes del català i de la llengua. Sabeu que va ser en la Comissió de Cultura on vam poder frenar un informe sobre multilingüisme que el que anava era erosionar tot el nostre sistema d'immersió lingüística a Catalunya, que ho vam fer perquè vam crear aquesta solidaritat amb altres diputats, representants d'altres pobles, que seguiré treballant en aquesta direcció, que em tindreu al vostre costat i que per descomptat tot el moviment, tota la pressió que es pugui fer des del poble de Catalunya serà molt benvinguda i ens donarà arguments per fer realitat aquesta presència del català a les institucions europees. I ara els demano que m'excusin perquè justament aquests 2 dies he convidat aquí a Barcelona una delegació de la Comissió de Cultura del Parlament Europeu que els estic ensenyant les instal·lacions que té a Catalunya tan fantàstiques pel tema de la música i les escoles i els ensenyaments que tenim sobre la música. Ara els he deixat abandonats al taller de músics per venir aquí, per tant els prego que m'excusin perquè ara hauré de marxar i que m'excusin també els de la taula perquè no els podré escoltar. Moltes gràcies.